La tercera nova força que entrarà a l'Ajuntament per primera vegada és la CUP, després que el primer intent va ser fa 4 anys. La CUP ha obtingut 2 regidors i el 2011 no va guanyar-ne un tan sols per una 60ena de vots. Fem una valoració molt positiva d'aquests resultats. Gairebé hem duplicat respecte a les anteriors eleccions municipals i hem aconseguit l'objectiu que era entrar amb força per primera vegada a l'Ajuntament. Com veieu els resultats de la resta de forces polítiques, la governabilitat de l'Ajuntament de Blanes? Bé, la governabilitat serà molt difícil, serà complicat arribar a acords, suposem, i el que sí que valorem negativament és la manca de participació. Trobem que el 54% no és una bona xifra. Esperàvem que, més que pel moment que travessa el país, hi hagués més gent que s'animés a votar, però els resultats són els que són i a partir d'aquí haurem de treballar i suposo que arribar a acords. Us veieu governant? No, nosaltres el que ens veiem és treballant i intentant portar a terme amb el programa amb el qual ens hem presentat i estar al costat dels moviments socials i portar la veu del carrer a la institució. En tot cas, si arribéssiu a acords amb altres forces polítiques que s'avinguin al programa que presenteu vosaltres, com ho veuríeu? Bé, nosaltres sempre que sigui respectar el programa i no trencar les nostres línies ideològiques sempre estem oberts a parlar-ne, és clar i evident. El que passa que ara mateix sembla difícil que puguem arribar a algun acord amb algú, la veritat.